Bona nit, qui ens acompanya ara al plató del Nou TV és Josep Casasses. És la persona que aquest mandat ha estat al capdavant de l'alcaldia de l'Ajuntament de Gurb. Fa mesos ja va anunciar públicament que es tornaria a presentar com a candidat d'Units per Gurb a Cort Municipal, un partit que penja d'Esquerra Republicana, perquè diu 4 anys són poc i queden moltes coses al tinter. Josep Casasses, bona nit. Bona nit, gràcies per convidar-me. Gràcies a vostè. Què l'ha fet tornar a presentar? Doncs ho has dit bé. 4 anys segurament són de mandat a l'alcaldia, doncs són pocs, perquè ens han quedat moltes coses per fer, moltes coses que tenim a mitges. A més, ha sigut una legislatura potser escapçada per la pandèmia. Això primer ens va fer repensar moltes coses, actuar per acció-reacció, i coses que teníem previstes o planificades potser no es van poder tirar endavant o es van enlentir molt, no? I per tant ara estem en un punt en què tenim un munt de projectes i iniciatives i coses engegades que ens falta un temps per poder-les portar a terme. Uh-huh. Estrenar-se, com bé deia, a l'alcaldia en un mandat marcat per la pandèmia no ha de ser poca cosa. Com ho ha viscut vostè? Algunes estones bastant malament. Aquesta legislatura han passat coses que no havien passat mai, la més important la pandèmia, però també hem tingut glòries i ja estem acabant la legislatura amb una sequera molt, molt severa, però la pandèmia hi havia moments que eren bastant desesperants, sobretot per la incertesa que et generava de voler fer coses i no poder-les fer per ajudar la gent, eh? Sabies que algú estava malalt i no t'hi podies acostar perquè la situació era molt complicada. Hi ha hagut moments de tot, moments que hauries tirat la tovallola, però no es podia tirar la tovallola en aquests moments. Una legislatura complicada, com bé deia, que encara hi ha la recta final, a 2 mesos per les eleccions. Si li pregunto quines són les obres que han marcat el mandat, quines em diria? Clarament l'Institut. L'Institut és un projecte molt, molt interessant pel municipi, per la comunitat educativa, no només de Gurb, sinó de Sant Bartomeu del Grau, Santa Eulàlia, Riu Primer i Muntanyola, que són els altres 3 municipis que porten els seus alumnes, però és evident que era una obra esperada i que segur que serà molt profitosa i transversal per les polítiques d'aquests municipis. S'han fet diverses obres, però com a gran aquesta, i potser destacaria també la captació del projecte Prima com a inversió en el nostre municipi, i ara estem a mig canviar tot l'enllumenat municipal a LED, que generarà un estalvi energètic important, però també econòmic. Uh-huh. Ara que parla del projecte Prima, en què consistirà i per què ha estat tan important? El projecte Prima és una plataforma d'integració i recerca d'energies renovables. Penja de l'IREC, l'Institut de Recerca de l'Energia de Catalunya, és pioner i únic a Catalunya, i la importància que té és que els seus objectius són implantar a escala real, a nivell d'empresa, a nivell de sectors, els que siguin, tot allò que s'hagi pogut provar a escala pilot. Per tant, la seva implantació a Gurb segur que serà molt positiva, no només per Gurb, sinó per tota la comarca, perquè a part de tenir un centre d'investigació i recerca sumat a la universitat, doncs segur que ens posiciona en el mapa de la investigació a nivell europeu, doncs ens permetrà segur captar i retenir talent que segur que és molt i molt important. Uh-huh. Ens ha quedat clar des de l'inici de l'entrevista que per l'alcalde de Gurb, Josep Casasses, 4 anys a l'alcaldia són pocs perquè queden coses al tinter. Què queda? Doncs mira, queda justament la plataforma Prima, és un projecte que queda i que és important, perquè en els pressupostos de la Generalitat que es van aprovar tot just fa 15 dies o 3 setmanes es preveuen 4 milions d'inversió, i aquesta és una de les coses que queda. Queda doncs fer habitatge dotacional per joves i també per gent gran. Queda, i aquí estem pendents de veure si ens arriba una subvenció vinculada als Next Generation, renovar
reconstruir les antigues escoles, reformar les antigues escoles, que aquest any fan 100 anys, queda implantar doncs, un sistema més sostenible de recollida de residus, queda ampliar la xarxa de carrils bicis, queden moltíssimes coses per fer, moltíssimes. La remodelació de l'antiga Nacional 152. És una de les altres coses que queda pendent i que en aquell ple del mes de març s'aprova un avantprojecte que el que fa és marcar les directrius per després poder anar fent els projectes executius, que una part corresponen a diferents àmbits d'actuació d'iniciativa privada i algunes parts a l'Ajuntament. Per units per GURB, quina ha de ser la fotografia en aquest tram? Com ha de quedar? Doncs ha de quedar com una avinguda o com un carrer urbà. Estem parlant de que en el primer tram, el tros que va de la rotonda de l'Esperança fins a la rotonda que en diem de Can Terradelles, hi passen entre 6 i 7.000 vehicles diaris. Alguns d'ells amb velocitats altes, perquè és veritat que aquest tram encara té una fesonomia molt de carretera nacional. I per tant, si volem pacificar la zona i volem reduir sobretot les velocitats, li hem de donar aquesta fesonomia de carrer, que a més la Diputació de Barcelona ja està treballant en que tot el tram des de l'Esperança fins a dalt a Vic pel pavelló del Castell d'Emplanes, doncs això també es pugui convertir en un carrer, doncs farà que sigui una avinguda més pacificada i segurament transitable per vianants i bicicletes o patinets, que de GURB a Vic és un moment. D'unes eleccions municipals a les altres, d'ara fa 4 anys han passat moltíssimes coses. Vostè fa uns mesos, quan ja va anunciar que es tornaria a presentar a l'alcaldia, va dir que seria imprescindible tenir en compte les necessitats de la gent. A què es referia? Doncs a fer polítiques que realment siguin útils per a les persones. La pandèmia ens ho ha marcat clarament. A vegades podem tenir la impressió de que ens pot fer falta un equipament concret i resulta que les persones pensen en algun altre, no? I és cert que potser els últims 4 anys doncs, s'havia posat de manifest que o no es detectava tant la necessitat d'una piscina municipal i en els últims mesos estem detectant que la gent ens l'està demanant, no? I la zona esportiva doncs, és una de les altres coses que cal desenvolupar. Hi ha un pla director que està pendent d'aprovació encara, el pla especial per convertir aquella zona a zona urbana, i allà es preveu una piscina municipal i és veritat que la gent l'està demanant, però sobretot doncs, aquelles necessitats més culturals, més de serveis, l'espai Activa't, que és un centre de dia per persones amb, no és un centre de dies, és per persones, un espai cuidador de persones amb dependència, doncs hem aconseguit, ara aquest final ho hem sabut ara fa uns dies, que s'integra a la xarxa SAIAR de la Generalitat de Catalunya i per tant totes les places que hi ha allà, que són 10 autoritzades, passaran a ser places concertades de la Generalitat. No? I això és mèrit d'haver pensat doncs, ampliar els horaris, afavorir un menjador social, pensar necessitats d'aquest tipus. És important. Sobretot estem notant que la salut mental, la pandèmia ens ha afectat a tots, per tant hem de pensar en polítiques en aquest sentit. S'hi ha sentit còmode amb els regidors d'independents amb qui ha governat? Sí, la veritat és que els inicis van ser complicats perquè tots havíem d'aprendre a treballar conjuntament, fins i tot ens coneixíem molt poc o no ens coneixíem pràcticament, amb la qual cosa això sempre requereix un temps d'adaptació i uns certs engranatges, però la veritat és que estem contents. Ha sigut un treballar doncs, fàcil. Sí, estem contents, sí, ens hi hem trobat còmodes. I amb l'exalcalde i actual cap de l'oposició, Joan Roca, quin tracte hi ha tingut? No, hem tingut un tracte correcte i normal. No és evident que tots volem el millor per GURB, en aquest cas, que és el nostre municipi, però sí que el tracte ha sigut correcte i és cert doncs, que a nivell de plens doncs, pràcticament tot s'ha aprovat per unanimitat, excepte els pressupostos i alguna altra cosa puntual, però des d'aquest punt de vista sí que ha sigut una relació, jo crec, que cordial i correcta.
Entrem en matèria de campanya. Quins seran els principals punts del seu programa? Bueno, doncs ja els hem anat anunciant, no? Hem anat fent, els hem anat apuntant, sobretot la dotació d'habitatge dotacional a la zona de Cal Arqués o algun altre, si és el cas, assegurar la implantació del projecte Prima, desenvolupar la zona esportiva. Nosaltres creiem molt amb la reforma de les escoles velles per recuperar un equipament i dotar-lo doncs, de la qualitat que es mereix un edifici històric com és el cas, i sobretot també doncs, ens agradarà desenvolupar, i tenim previst, ja ho hem anat fent, pacificar zones urbanes al trànsit, com és el carrer Sant Roc, aquí entra també l'antiga 152, la zona del voltant de la plaça de l'Amistat, i recuperar algunes zones verdes que estan qualificades de zones verdes i que no estan recepcionades o desenvolupades com a tal, sobretot a la zona on hem fet l'skatepark, que aquella zona pensem que pot ser una zona verda d'entrada al municipi que pot donar una perspectiva diferent a l'entrada a GURB. Qui l'acompanyarà a la llista? Doncs m'acompanyarà molta gent. Dels quatre regidors que som ara, doncs, tres continuem. La quarta, que és la Montse Faro, doncs, va dir que faria dues legislatures com a regidora, les ha fet, i per tant anirà en una posició més endarrerida a la llista, però sí que incorporem cares noves, amb ganes i il·lusió per treballar, amb idees noves, que és molt important, i sobretot una visió molt moderna de com ha de ser un municipi del segle XXI, pensant en aspectes de sostenibilitat. La transició energètica també és un dels punts importants que hem de treballar. Ja hi estem treballant a través d'una comunitat energètica que hem impulsat, però també protegir el territori d'especulacions d'empreses energètiques, i per tant la gent que incorporem té molt aquesta visió de com ha de ser un municipi del segle XXI. Uh-huh. Li ha costat trobar gent? No. No. Estem contents. No, bé. No ha costat. M'ha costat, com costa sempre, però no més de lo habitual. Anem acabant l'entrevista. Què farà si no guanya les eleccions? Doncs no ho sé, suposo que reflexionar, parlar-ho amb l'equip, i veurem també en funció de com hagi anat el resultat, però de moment no és una opció que contemplem, sinó que contemplem continuar l'alcaldia. I la campanya, com l'entoma? Queden forces per fer campanya després d'aquest mandat atípic que hem anat comentant? Si vols que et sigui sincer, no. Si comparo la situació actual amb fa 4 anys, jo tenia temps de preparar-me a la campanya, i de fet sí que teníem un equip, però ho vaig dissenyar i ho vaig pensar bastant jo. Aquest any, aquest ara, no puc, i sí que vaig dir que jo necessitava un equip que portés la campanya, i tenim un equip entre els quals hi ha en Carles Mundó, que fem la broma, no? Quanta gent té un conseller que l'ajudi amb la campanya, doncs potser no gaire, i jo tinc aquesta sort. Li he preguntat què farà si no guanya. Si guanya i revalida l'alcaldia, es marca un límit per deixar la política? És a dir, es planteja que aquest, si torna a guanyar, sigui el seu últim mandat en política? Ara mateix, sí. Ara mateix, si repetim, crec que ha de ser el meu últim mandat. Després, a vegades, potser no s'acaba de trobar el relleu, però jo crec que hem de ser capaços de trobar-lo. Josep Casasses, ho deixem aquí. Gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. Gràcies també a vostès per la seva atenció.